verdures, formatge, pa, melmelades i llegums 100% ecològiques és el que ofereix la Fira de Pagès a la Plaça, una iniciativa que s'ha impulsat per donar suport a projectes agroecològics que acull Cardedeu des del passat dissabte i fins l'1 d'octubre a la plaça Sant Joan. Aquesta és la primera experiència de venda setmanal directa del productor de tota la comarca. El projecte pretén promocionar els circuits curts de comercialització i alhora conscienciar de la cura de l'entorn natural i el medi ambient. Moltes vegades els productors, pel fet de ser productors, nosaltres ara mateix estem fent formatge i moltes vegades són empreses unipersonals i no podem estar per l'elaboració i per muntar una botiga, per exemple, amb un llarg horari. A nosaltres sí que ens ajuda. I això creiem que és bo de cara a promocionar el producte local, inclús per les pròpies botigues i el consumidor. La Païsa, l'Horta Ecològica Cal Salrà i la Fanaqueda han estat els primers en inaugurar la fira, però durant els següents caps de setmana es comptarà també amb d'altres productors locals com Balloc o Assaboreix la Terra. La fira també compta amb una part divulgativa, amb activitats de conscienciació de consum responsable, tastos de productes locals, tallers de conserves o concerts vermut. Per iniciar la fira, aquest dissabte s'ha comptat amb la participació del cantautor Roiguer, que posava el toc musical al vermut de productes agroecològics.